Ui, ui, què? Han anat bé les colònies? Quants dies, noia? Ui, la meva dolça, ui. Què tal, noia? Ui, jo t'enyoràvem, ui. Fixa't, mama, si està morena. Ui, sí que està morena. Jo diria que ha crescut, eh? Ben bé dos dits. Ai, sí, potser sí. A veure, vine. Vine, vine. Vine cap aquí. Posa't aquí. Ah, aquí. Ah, sí. No et moguis? Què, heu fet força coses? Sí, saps què, pare? Vam fer un joc així, com una rodona, i amb foc de veritat. Manoi. Ja heu menjat bé? On dormíeu? Ja ho tinc. A veure, posa't ben dreta, els talons que toquin a la paret, així. A veure, treu-te les sabates. Això. A veure, posa't com estaves. Surt. I tant que ha crescut. Quant fa ara? 1,28 m. I l'última vegada? No ho sé, no me'n recordo exactament, però molt menys. Ho tinc apuntat a la llibreta. Però si es veu de sobres que ha crescut. No cal que pas cap llibreta per veure que ha crescut. I tant. Vols banyar? Vols que et prepari la banyera? Al, vine aquí, que em vull preguntar unes coses. Vine aquí. Què és el que més t'ha agradat de tot el que heu fet? No ho sé. Com pot ser, això? Ah, sí! Saps que vam veure un ovni de veritat? Però de veritat, eh? Què dius ara? Què vols dir, de veritat? Sí, era com una bola negra que tenia tot de llums que s'encenien i s'apagaven. Ah, sí? I què va fer? Res. Es va quedar quiet una estona i després se'n va anar amunt, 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 deixant una llum així. Saps com lo de les estrelles de Nadal? Aquests nens veuen massa tonteries per la televisió. Això no són tonteries. Són extraterrestres. Apa, mira què diu la burra aquesta. Marc, ja saps que no ens agrada aquest llenguatge. A veure, Laia, vine. Vine cap aquí. Què? Vine. A veure. Tu ets una nena intel·ligent, oi que sí? Intel·ligent, dius? Més llesta que tots plegats, això és el que és. Un veritable argent viu és aquesta nena. Tu saps què vol dir, ovni? Sí, vol dir una cosa que vola i que dintre hi ha extraterrestres. No, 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 de cap de les maneres. Jo sí que ho sé. Vol dir objecte volant no identificat. Oi que sí, pare? Molt bé, Marc. Però ho estava preguntant a la Laia. Ovni és una cosa que vola i no se sap el que és. Però de cap manera vol dir que dintre hi hagi extraterrestres. En aquest sí que n'hi havia. És burra, aquesta tia. Marc, recorda el que t'ha dit la teva mare. Però escolta, tu com ho pots saber? Que els vas veure? Escolta'm, Laia. Digue'm, Laia, pensa-t'hi bé. Aquest ovni no tenia quatre potes i una llum vermella a sobre? Em sembla que sí. Ho veus? I després no creiem en les premonicions. Has de pensar que el dia que la Laia va marxar de colònies, jo vaig somiar exactament amb un objecte volant amb quatre potes i una llum vermella. Bé, què me'n dius? Suposo que no em diràs que és casualitat. És com això mateix de la telepatia. Hi ha molta gent que no s'ho creu, que és, com se'n diu d'això, escèptica. Doncs bé, jo us dic que si hi ha una cosa certa en aquesta vida plena de falsetats i enganys, és la telepatia. Un moment de calma, sisplau. Com? Que no t'ho creus? Doncs sàpigues que la nena, la que és avui la teva senyora esposa, cada cop que li agafava alguna cosa, jo sentia una punxada al cor. Així, veus? I això, es trobés la nena on es trobés. Mama, ja t'he dit mil vegades que no m'agrada que em diguis nena. Bé, ja en parlarem de tot això. Ara vés-te a banyar com et diu la mare. Deixant a parlo de la Laia, a mi em sembla que el poder de la ment, la telepatia i moltes d'aquestes coses deuen tenir un fons de veritat. No creus? Sí, home, sí. Aquí al món occidental són coses poc estudiades, però a les cultures orientals tot això té una tradició fortíssima. No confonguem els termes. La introspecció, el misticisme espiritual, tota la filosofia oriental són coses que no tenen res que veure amb tot això que dius.
Ells tenen una aprensió del món diferent de nosaltres. Veus, amb això puc estar-hi d'acord. I els poders de la ment són reals. Quins poders? Molts. És una àrea no desenvolupada a la nostra cultura, per això no ho tenim present. Sí, home, sí, i tant. Mira, el cervell emet ones electromagnètiques. I aquestes ones, si les arribes a controlar, les pots utilitzar. O no? Tu et penses que dient que el cervell emet ones electromagnètiques i és de tot arreglat? Doncs no, estem com al començament. I a sobre totes les radiacions que ens arriben de l'espai, ui. Qui et diu que no hi poden haver éssers intel·ligents d'altres mons que ens estiguin subministrant informació de manera que ni ens n'adonem, eh? Mira, Mercè, per favor. Anem a dormir, que encara acabaríem enfadant-nos. Que consti que el que mai vol discutir les coses ets tu. Després no diguis. Molt bé, el que vulguis. Apa, bona nit. Bona nit. Què? Partideta? Eh? Sí, home, què hem de fer, si no? Avui ja ens toca guanyar, eh? El que has de fer és fixar-te més en les tancades, que no t'hi fixes prou. Si t'has d'enfadar, més val que no juguem junts. Saps què? Avui faré parella amb el Miquel. Que hi hagi pau. Sí, home, sí, vinga. Avui l'àvia juga amb mi. Oh. Tinc el pressentiment que guanyarem. O que cosa en fareu dels pressentiments? Veus? És el que dèiem l'altre dia. Això dels pressentiments és una altra forma de parlar de telepatia i endevinament del futur. El doble sis el tinc jo. T'ha agafat fort, no? Doncs encara no ho saps tot. Què és el que no sé? Va jugar, home. Ai. Què és el que no sé? Res. Com que res? Crec que m'arribes a posar nerviós de vegades, Mercè. Ah, vinga, nois, esteu pel joc, si no, no té cap gràcia. Ja t'has enfadat? Ai, tio, t'enfades per no res. Que m'he apuntat a un curs de parapsicologia, ioga i poders mentals. Ah, sí, sí, sí. Parapsicologia, ioga i poders mentals. Fantàstic. Què passa, que no puc? Oh, sí, i tant. Parapsicologia, ioga i poders mentals. Només hi falta una mica d'allioli. Bé, esteu pel joc o no esteu pel joc? Ja va, home, ja va. Ai, és que... Però deixa-la, home, deixa-la. Que no veus que li durarà 4 dies? Mama, per favor. Jo estic amb la Mercè. Això de la parapsicologia té més importància de la que ens pensem. Ah, sí? Sí, sí, jo crec que sí. Almenys vostè, senyor Gustau, té un do. Sempre surt per allà on no se l'espera. Si voleu, us faig una demostració. Però, Gustau, què dius ara? Com una demostració? No l'entenc. El papa sempre té cops amagats. Sí, sí, una demostració. Quan acabem de jugar, pujarem a casa i ja ho veureu. No, no, no. O feu exactament el que jo us dic o no ho fem. Jo estic d'acord. A mi em sembla que ja passa de tracadoli, això. A mi tampoc no m'agrada. Que no passa res, dona. Només feu exactament el que us dic. Posem les mans sobre la taula. Així, veieu? Ara, apreteu ben fort sobre la taula. Així. Molt fort. Molta estona. Tanta estona com pugueu. Ara no penseu en res. Feu un esforç per deixar la ment en blanc. Molt bé, molt bé, una mica més, així, així. Ara aneu deixant de fer força, a poc, amunt, amunt, sobretot molt lentament, la ment en blanc. Si s'aixeca la taula!
Tu, Marc, surt d'aquí. Molt bé, Marc, ha sortit perfecte. Us heu cregut. Apa, ja, papa, quina manera de fer-vos fer el ridícul. Vostès diuen que no perd l'humor, senyor Gustau? Però com diable se li ha corregut a aquest home fer-nos tota aquesta comèdia? A mi no em fa gràcia, amb certes coses no s'hi juga. Ha estat tremendo, tremendo motiu, nas cares. Home, si no et fa res. És que avui tenim una sessió especial. Ve un guru d'Holanda. No, ja no sé. No sé si és que jo sóc molt intransigent o tu molt cavall desbocat. Però aquí hi ha alguna cosa que no funciona. Bàsicament, si no em quedo a casa a cuidar nens, hi ha alguna cosa que no rutlla. És això, no? Doncs no, no és ben bé això. I si vols et passo revista les activitats diverses que has iniciat, deixat i recomençat en els últims mesos, amb tots els canvis dràstics d'horari que això comporta. Va, home, no estiguem així sempre discutint com dues criatures. Només avui, d'acord? Però escolta, només per curiositat. Tu t'ho creus, això? No, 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 no. Digue-m'ho. Tu t'ho creus, això? Miquel, que t'ho juro, home, que no es tracta de creure-s'ho ni de no creure-s'ho. És un dia. Avui i prou. Comandante, se me presento al capitán Ramsey del planeta Alfa de la constelación Orán. Capitán, se me presento al nuestro comandante de base. Para la vida, hermano de la Galáctica. Para la vida. Capitán Ramsey. ¿Qué le trae a la Tierra? Estamos en una expedición espacial de Taras. Pueden explorar el orden mineral en contacto con los terrestres. Como saben, los terrestres de la Tierra están protegidos por el... Clar, tot el dia veient aquestes immundícies, després no m'estranya que no sàpigueu distingir la realitat de la ficció. Vinga, dormir tots, s'ha acabat. Home, pare, però si només falta una mica. Sempre només falta una mica. Doncs no, avui és que no hi prou. Vinga, tots cap al llit i de pressa, eh? Ja aneu al tanto, que amb l'humor que porto pot caure qualsevol cosa. I la mare? Jo què sé. I vull la mare. Oriol, he dit cap al llit i sense xistar, eh? Vinga. Vinga, va, sigueu obedients per una vegada. Bona nit, ha anat tot bé. Aquestes hores vens? Home, Miquel, que no t'ho he explicat. Que vindries a dos quarts d'una? Doncs francament, no. Ja t'has enfadat. Tu què et sembla? Doncs a mi em sembla que no n'hi ha perquè et posis així. Què? Ens hem de fer morros durant 3 dies seguits o què? Estàs d'allò més ridícul quan et poses els dits al nas. Va, home. No et posis així. Ens fem amics? Què? Ens fem amics, sí o no? Pots explicar per què has arribat a aquestes hores? Suposo que les conferències no van de 6 a 12. No era una conferència. Ah, no? Doncs què era? Una sessió. Una sessió? Sí. Una sessió de què, si es pot saber? Una sessió de ioga tàntric. I es pot saber exactament en què consisteix aquesta sessió? És que no es pot explicar així, en dues paraules. I més, escoltant amb una agressivitat com la que tens en aquests moments. La idea és obtenir una simbiosi profunda entre la ment i el cos, de manera que un doni força a l'altre. M'escoltes o no? Perquè és que si no, no segueixo, eh? T'escolto. Doncs això, el que et deia. En fi, aleshores, almenys en teoria, la idea és que, per mitjà d'una concentració profunda i en contacte físic prolongat... És que en realitat no és així, en realitat és una altra cosa. Mira, Mercè, jo hi perdona que t'ho digui. No hi estic d'acord. Simplement això. No hi estic d'acord. O sigui que tu sabràs. Home, Miquel, ara no t'ho prendràs com si això fos una altra cosa. M'ho prenc com el que és. I punt. (Tots)
I ara què et passa? Res, deixa'm, per favor. No pateixis, que no hi aniré més. A mi no cal que m'ho expliquis. Borrades pots fer les que vulguis. Però jo també tinc dret a dir prou. Mercè. Què? Va, ho sento. Que ara vols que siguem amics? No. El violí? Vols dir que estàs bé del cap, tu? T'imagines el pobre Oriol aguantant el violí? És que si no l'aprèn a anar, ja no l'aprendrà mai. És que no l'aprengui, dona. O és que has decidit que ha de ser violinista? Jo no he decidit res. No cal que tingués aquesta mala bava. L'únic que faig és obrir-li possibilitats que, si no se li donen ara, ja no les tindrà mai. Em troba una absoluta bestiesa, què vols que et digui? L'únic que aconseguiràs és que l'avorreixi de per vida. Després, que el que necessita és una educació musical àmplia, no una cosa tan especialitzada. I encara més, aprendre no n'aprendrà ni un borrall, m'entens? Ni un borrall. Per aprendre es necessita una dedicació i una concentració que l'Oriol no tindria ni sota els efectes de l'hipnotisme. Veieu? L'hipnotisme sí que està comprovat fora de tot dubte. Desenganyeu-vos, que quan una cosa és veritat, se sap. Sempre se sap. Però vols dir que l'hipnotisme no és simplement una forma de provocar l'autosugestió? Jo mai de la vida em deixaria hipnotitzar. Déu me'n reguard. Imagina't tu només per un moment que després no et despertes. El Freud ho curava tot amb l'hipnotisme. Tot. Una vegada el pacient estava sota hipnotisme, ell buscava les causes del mal. Oh, doncs no ho fan pas, ara. El que passa és que la gent té una tendència. O bé a creure en totes aquestes coses, o no creure en res. Quan en realitat s'ha de saber distingir unes coses de les altres. Això és fonamental. Jo, com Santo Tomàs, si no ho veig, no ho crec. Doncs hi ha coses que potser ni veient-les me les creuria. Ja ho veu. Oh, i tant. Les coses que pots arribar a veure simplement per autosugestió. Sí, sí. Fins i tot et pot semblar que sempre guanyes el dòmino encara que sempre perdis. Com? Ara no diràs que jo dic que sempre guanyo? No, mare, no. És una broma. Què? Partideta avui? No hauria de ser massa llarga, eh? Que jo encara tinc una feinada de por. Marc, vés a obrir. Pare, hi ha un senyor que demana per tu. Ara vaig.